Què passa, mites? Tot allò, benvinguts un dia més aquí al nostre canal i el que farem primer, com sempre, és saludar els nostres companys habituals. Hola, Adri. Hola, què tal? I hola, Sergi. Bon vespre, companys. Nois, avui és tanda de Fórmula 1! Vamos! Ja M'agrada, perquè tocava. l'últim dia vaig guanyar. Avui ens toca als altres. Carrera número 5 del campionat. Avancem i a veure a quin circuit ens desplacem avui. Nois, si no us importa, li donem play al vídeo. Doncs estem ja aquí en el circuit Túmul Turmpique, que jo no sé com es pronuncia, però ho dic així. I aquí veiem la sortida, però bueno, ha passat ràpid. I ens anem directament en el circuit, nois. Què veieu per aquí? Uf, no hi ha gaires rectes molt llargues, no? Sembla que el realitzador vol començar ràpid la carrera, així que nosaltres també arrencarem ràpid. I ara ja veiem les caniques preparades. Atenció, perquè s'encenen els semàfors i quan s'apaguin començarà la carrera. Arrenca el Gran Premi número 5. Atenció, perquè La meva sortia davant. la teva Va fer canica un avançament espectacular, la vol sortir a segona i estan totes molt juntes. ML va primer, tu, Sergi, vas amb YLI, que són els cinquens, i jo vaig amb els Orangers, que van novens. I atenció, Adri, perquè s'ha agafat una mica de distància. Vamos, Sí. vamos. I jo segon. Vaig fer bé segon. de canviar d'equip al Crazy Cat. Exacte, 0,80. Sergi ha fet una molt bona sortida. Ha recuperat 4 posicions, però ja nota l'equip LML enganxat al darrere. Atenció, Sergi, que avança, vol... Home, Adri. I vol cau a la Uf, tercera. Hi ha hagut aquí un petit problema, però abans hem vist que eren molt ràpids, eh? La posada a punt de la carcassa ha sigut perfecta aquest cap de setmana. Atenció, perquè Adri s'enganxa a Sergi a 0,25. Està molt a prop de la canica del jugador de Mollet del Vallès. Però ara sembla ser que ha agafat una mica d'embranzida la canica de Sergi, tot i que Adri es remunta aquí a la recta. Ui, I aquests no són els primers. Això és tot el baró. Aquí estan els primers. Team Sergi, que ja està una mica més endavant. Ja remuntarem. Cada cop està més a prop, però s'enganxa a la tercera, eh? S'enganxa a la tercera, ha passat a 9 mil·lèsimes de Team Ball i Team Adri. Atenció, perquè estan molt enganxades, estan totes enganxades. Atenció. Està fent un tap. Ojo, Team Ball, agafa la primera posició. Atenció, hi ha molts jocs. Joder. Team YLI, Team Sergi manté la primera posició. I Adri, estàs enganxat aquí amb 3 caniques més. Atenció, com ha agafat la curva Team Adri. I es col·loca primer a 8 mil·lèsimes. Grande. Pensava que sense tantes rectes no m'aniria bé, però de moment prou bé, Segon de moment. Team Ball ha agafat ara una mica de distància, sembla que ha sortit millor de l'ascensor, però Team Sergi s'agafa una mica a la segona posició i s'enganxa. Aquí veiem a les curves revirades al final com s'acosta a la canica d'Adri. Perfecte aquests revolts. Perfecte aquesta volta. Exacte, molt bon T4, Adri, molt bon T4. 1,80 i els perseguidors ja a més de 2 segons. Quan la veiem ara aquí... A poc li ha anat trobant el gustillo en el circuit. Exacte, i Team YLI que nota la pressió de Team LML. I Adri que se'n va una mica, aquí el veiem a la llarga contrarrecta. I atenció, perquè Sergi està a punt de perdre la posició. Es manté aquí, però està molt a prop Team LML. I perill al Parlant de perdre posicions, Marc vas 12è, Sí, jo no, com que això estava interessant, he aprofitat i no he repassat la meva canica, però realment estem una mica malament. Sí que anem enrere, no? Què és, l'Orange, no? És l'Orange, sí. No serveixen ni com a companyia ni com a caniques. Atenció, perquè sembla que la canica d'en Sergi s'acosta una miqueta i es col·loca 0,54 i Team LML, que tampoc vol desenganxar-se i sembla que a partir d'aquí ja els altres estan una mica enrere. Ojo! Vull que ja estem a la meitat de la cursa, eh? I molt ràpida aquesta carrera. Ojo! Què ha passat aquí? Hi ha hagut una enganxada!
Tu mira la repetició de l'última carrera, en Sergi també em va bloquejar, Ja, bueno, però aquí hi ha hagut un bloc. És falta o alguna cosa. Antiesportiva, fora. I Team Penalti. Team Sergi, que sembla que ha perdut algun tipus de component perquè s'ha quedat endarrere, l'ha passat Team LML i a l'arribada per la línia de meta ja estava a 1.33. Pot perjudicar això la carrera de Sergi. Res, que no es queixi, que no es queixi. Team LML s'enganxa ara, Team Ball, I però torna a fer el mateix. la mateixa estratègia. Que lleig, Adri. Direcció de carrera. D'això se n'aprèn de les últimes curses. En Sergi ho va fer en l'altre. Si mires l'anterior, doncs arriba un punt que tu n'has d'aprendre del que fan els altres. No m'agrada el karma, Team YLI ara s'ha posat en segona posició, però s'estan barallant molt entre ells. Atenció, perquè remunta una mica, sembla ser Team YLI. Team Ball no acaba de marxar-se i tornen a estar enganxades les caniques. Sembla que tindrem un final igualat. Jo crec que la meva té algun problema, perquè a les rectes va d'un cantó a l'altre. En comptes d'anar rectes, va movent d'un cantó a l'altre. 9 mil·lèsimes amb Team LML. Atenció, passa Team LML primer. Ojo. Team Ball enganxat i la de Sergi s'ha quedat una mica enrere. Agafa distància Team LML. Però està superigualada, Problemes de pneumàtics, Té pinta, Després del repàs que vaig fer l'altre dia, ja tocava una més igualada, de carrera. Team LML agafa distància. O tampoc tanta com per anar quart. 1.29 i Team YLI, Team Sergi, també està a distància del segon i rep la pressió de Team MLD. Quart. Se'n va endarrere, Sergi, la teva canica. Ara crec que la meva ha retallat una miqueta, l'he vist que anava ràpida. Anem a fixar-nos-hi, està una mica de distància, Adri, però bueno, pot fer alguna cosa. Anem a veure ara la distància per passar la línia de meta. 1.32, ha remuntat poquet. I Sergi, ja te vas a la cinquena posició, les col·lisions amb els teus estic rivals. competint contra tu gairebé. Sí, cabron. Les col·lisions amb els teus rivals no t'han ajudat. I Aquesta línia blanca és la del DRS. Uita, si ja el tenim, veus com estava enganxa! remuntant. Vamos! La revirada passa Grande. la ML. I Team Ball primer. Atenció, perquè li vol tornar adelantament a la curva. No! Manté la primera posició, Team Ball. No! 3 voltes. Surten empatats. Atenció, qui agafa la primera curva és Team Ball. Team LML el segueix, molt a prop. Arriben al Curbone. Team LML separa una mica. Atenció, perquè Team Ball fa molt bé les curves revirades ara. I ens n'aniríem a les curves al final del circuit. I ara... Molt igualat tot, avui. Molt igualat. Sí, està emocionant. Jo estic enganxadíssim. Ha perdut una mica de velocitat Team LML, tot i així creu a meta 0.48 i atenció perquè el quart Team Hazards estan a 0.81, tot molt enganxat. Atenció Team Ball, que agafa una mica de distància al Curbone. Atenció perquè el passa Team LML, no es manté. Team Hazards es llença, adelanta Team Ball. Atenció perquè Team Hazards no comptava ningú amb ell i estan primers a la penúltima volta. Bandera groga. Algo ha passat, nois. No tinc ni idea què ha passat, Però no frenen els altres. Última Última volta. volta. Bandera groga pista. Team Hazards, moltíssima distància. Ah, no, és un doblat. Team Hazards... Ja, jo penso el mateix, ara. Ja. No seràs tu, Marc? No sóc jo, cabron. Team Hazards, atenció, perquè ha fet un final apostoflant i atenció perquè Adri pot perdre la segona posició. Team No, no fotem, LML. Molt enganxat Team LML. Atenció, intenta buscar-lo. Atenció a la contrarrecta. Passarà segon Team Ball, passarà primer Hazards, tercer LML, setè a l'equip d'en Sergi. Jo vuitè, no he quedat tan malament, nois. Team Spy, Team BMW, Team RAS, Team DRS, Team Pri, i hi han doblats, no? Team Hop, Team Woz i Team C a 17 segons. Déu-n'hi-do. Has vist que no t'has agafat aquest, Sergi, avui? Carrera molt ràpida, aquí veiem, volta ràpida per Starry, i ara veurem el podi patrocinat per Cava Clap Clap, i ara veurem la classificació general en breus, on es veiem a Team Ball, l'equip de l'Adri en el podi. Ara si surt la classificació. Aquest és el teu equip, Adri, no?
Sí, celebrant exacte, la el segona Thunderbolts. Avui ha sigut una llàstima no aconseguir la victòria, l'hem tingut a tocar, Hòstia, aquí, Marc, però... quina emoció. Últim, I quasi de l'última posició a la setena, xaval. Vaya comeback. I aquí veiem com Team Ball es col·locava primer. I aquí és el teu equip, Sergi, el Team YLI, que aquí s'apretava algunes de les accions més interessants de la carrera. Aquí veiem el teu equip, Sergi, com es col·locava primer, però Va ser ràpidament... bonic mentre s'ha durat. I aquí Team Hazards, com ocupava... Li feia la de l'Adri a l'Adri. I li aconseguia la primera posició. Que no és la meva, és la d'en Sergi, que ho va fer ell la setmana passada. Però van fer-ho bé tot. Hem vist la classificació general. I va Sergi el teu equip primer quant a classificació d'equips. Però bueno... Morraco, que en Sergi va canviar d'equip. Morraco. Ja, aquesta carrera sí que ha sigut més igualada, no, nois? Sí, ha sigut una llàstima no aconseguir la victòria, com dèiem abans, l'hem tingut molt a prop des de Thunderbolts, però seguríssim que la següent no se'ns escapa. Jo, aquí el que em fa ràbia és que tant riuran durant la carrera. Mira, Marc, vas últim, t'has quedat a un. Mira, Adri, te l'estic tornant. Ala, m'avanço una altra vegada. Aquesta carrera no m'ha agradat. Però bueno, pròxim dia tornarem a confiar en quedar primers. Bueno, emocionant també ho ha sigut un rato i això del que es tracta. I res, esperem que us hagi agradat, esperem que dongueu like al vídeo, claps al vídeo, comentaris al vídeo, el que vulgueu. I res, com diem sempre, ens veiem en el proper vídeo i bon dia, bona tarda i bona nit. Ens veiem en el proper Al proper partit. Adeu! Adeu, adeu!